Quan comences, tenir dubtes és normal. Entorn nou, companys nous i un camí desconegut per endavant. Però, encara que no tinguis molt clar on et portarà, l'important és seguir avançant i a poc veuràs qui encaixes. Però no et pensis que serà fàcil. Hauràs de donar el millor de tu. Si et deixes guiar, avançaràs més ràpid i veuràs que l'esforç té recompensa i que el món és dels valents. A poc, gairebé sense adonar-te'n, veuràs que ja has avançat molt i que cada vegada confies més en qui ets i tens més clar qui voldràs ser. I quan arribis al final, para un moment i mira enrere. Valora tot el que has aconseguit i agafa aire. Perquè quan un camí acaba, un de nou comença. Institut Francesc Vidal i Barraquer. Formant persones, construint futur.